Les reserves de sang continuen baixes, però amb la tornada a la rutina després de les vacances d'estiu, des del Banc de Sang i Teixits de Catalunya esperen recuperar les donacions diàries que són necessàries, aproximadament unes 1.100. Avui, tota la gent de Martorelles ha tingut l'oportunitat de portar el seu granet de sorra. Un dels al·licients que ha tingut la capta de sang que s'ha fet als safareigs de Martorelles és que és una de les proves puntuables de la festa major. Tots aquells que donaven sang han pogut votar per una de les 4 colles del poble, Imparables, Ceda el Basso, Núvol Quinto i els Il·luminaos. Aquesta proposta del programa festiu ajuda a captar nous donants. Normalment sempre hi ha els habituals. A més, ara, com que és festa major, doncs ve molt jovent perquè hi ha la cosa de les colles i la petita competició que es poden fer, però en aquest cas és una cosa molt positiva i molt bona. I doncs venen molt jovent, que estic veient gent nova, cares noves, molt il·lusionats, molt joves, que també és la primera vegada i penso que és molt important que s'hi posin. A l'hora de votar, però, molts donants no tenien clar a quina colla deixar el seu gomet. Doncs una mica no, he fet que aquests pobres que no tenien cap vot en tinguessin un. Ja he votado, ya he dejado mi voto aquí. El que sí que teníem molt clar és el perquè donar sang. I ajudes a moltes persones, no costa res fer-ho. Animo a tothom que ho faci perquè no fa gens de mal i és un moment de res. Porque creo que es para la gente es muy bueno y nunca se sabe si algún día lo puedo necesitar. Tot i que ha estat un estiu més complicat del que és habitual pel que fa a les reserves de sang, amb la tornada a la rutina, des del Banc de Sang i Teixits esperen recuperar els valors òptims. A més, les acaptes de les diferents festes majors sempre ajuden. A poc anirem recuperant a la normalitat quan tothom torna a la normalitat seva. Ja es nota que la gent ja ha tornat a les seves rutines habituals i, òbviament, ja té també la donació de sang com toca, ara anem-hi. Entre les persones que han volgut donar la seva sang i alhora votar per una de les colles, també hi havia membres de l'equip de govern.